Jo us faré el briefing tècnic d'aquesta primera etapa, explicar quin tipus de terreny us trobareu, més o menys, i on estan els avituallaments. És una etapa de 33 quilòmetres i 2.100 metres de desnivell positiu per a la vostra modalitat. I res, sortirem del pavelló de Ribes de Freser, els primers 500 metres són a dintre del poble, pels carrers de Ribes, fins creuar la Nacional, i després encarem una pujada d'1,5 quilòmetres aproximadament i 350 metres de desnivell positiu fins a l'ermita de Sant Antoni. De fet, quan aneu de pujada no passareu per l'ermita, serà tornant, que sí que passareu per davant de l'ermita abans d'anar cap a meta. I d'aquí, doncs, una baixada per mig de bosc que es fa molt bé fins a arribar al riu, que el seguireu fins al primer avituallament de Planoles, aproximadament al quilòmetre 8. Aquest tram va picant cap amunt, però no és una pujada forta en cap moment. I bé, des de l'avituallament, que estem al quilòmetre 8, sortireu per la carretera, fareu un parell de corbes de la carretera i després trencareu a la dreta per un camí que al principi fa baixada, després quan planeja trobareu el trencant amb la de 80, que aquí trenquen i pugen directe cap amunt. Vosaltres continueu pel camí fins a una zona que hi ha l'alberg marista, que haureu de creuar més o menys pel mig, ja estarà molt indicat, i continueu doncs, per camins a mig de bosc. Hi ha un moment que agafareu una pista, després trencareu per un camí que puja per mig de bosc fins a Navà, un petit poble que bé, tot aquest tram és molt bonic per uns boscos molt densos. I quan arribeu a Navà, creueu el poble, pujareu per un carrer del poble que fa força pujada i un cop arribeu a dalt, trencareu a l'esquerra d'aquest carrer per agafar un camí que res, segueix pujant i fins al cap d'un quilòmetre i mig o dos que trobareu aquest segon avituallament, un avituallament que es diu La Serra. Creuareu una pista i allà hi haurà aquest avituallament. En aquest avituallament esteu al quilòmetre 13, i heu fet 5 quilòmetres i mig aproximadament des de l'avituallament de Planoles. Per tant, els dos avituallaments en aquesta etapa els trobeu força junts, però aquí heu de carregar perquè us toca ara la part de més alçada de l'etapa, en què estareu més exposats. Estem parlant d'uns 10 quilòmetres fins al següent avituallament. Sortireu d'aquí també enmig de bosc, pujant per diferents camins, entretingut en tot moment, fins que de cop es comença a obrir i ja començareu a veure tota la Serra del Montgrony amb tots els seus cims a mà esquerra, que són els que ara afrontareu vosaltres. Un cop en aquesta zona pujareu a mà dreta per mig de bosc fins a un coll on ja trencareu a mà esquerra per agafar tota la cresta, primer cim que fareu Pedra Picada. Un cop a dalt baixareu. A davant veureu un cim, que aquest no el coronarem, passarem per l'esquerra, que és per on passa el camí principal, i després sí que ja encareu el Costa Pubilla, que és el cim més alt de la zona i de l'etapa. De Costa Pubilla baixareu i en el coll, després de Costa Pubilla, trobareu els de la cursa de 80, que s'ajuntaran a vosaltres, i pujareu junts cap a la Covil, que també és un cim de més de 2.000 metres, i un cop a dalt seguireu una mica per la cresta. Tota aquesta zona és pedregosa, però bé, no té una gran dificultat tècnica, sí que estem tota l'estona més o menys als 2.000 metres, i bé, depèn de les condicions climàtiques, doncs pot picar el vent i pot ser més dur que quan estàs en una zona més baixa, a mig de bosc. Un cop passada la Covil, baixarem una mica per la cresta i llavors trencarem a l'esquerra per una baixada molt de pendent que ens porta directe al refugi de la Covil, que és on hi tindrem aquest tercer avituallament després de 10 quilòmetres, sense avituallament. I d'aquí encarem ja els últims 10, fins a la meta de Ribes de Freser. Els primers 3-4 quilòmetres seran per pista, després trobareu ja un parell de trencants per estalviar-vos corbes que fareu per camins.
Arribareu a Campelles, un petit poble que creuareu pel carrer principal, bàsicament. Un cop creuat, tornareu a agafar una pista, camins fàcils, fins a Sant Antoni, que és on heu passat a primera hora del matí, i d'aquí doncs, els últims 2 quilòmetres seran els mateixos que heu fet de pujada, fins a la meta, al pavelló de Ribes de Freser de nou. I res, esperem que tingueu molta sort en aquesta primera etapa.